El nou disseny d'Ara Multimèdia em pareix molt dinàmic, molt pròxim i sobretot molt net. No? S'agraeix que quan entres a una pàgina web es vesga un contingut i que el primer que t'entre per el suïcidi siga la imatge i el titular. No? I així la gent després puga entrar a llegir el que és el contingut de la notícia. O sigui que vos doni l'enhorabona des de la revista que dirigisc. Em sembla una plataforma, un periodi digital molt dinàmic, com bé he dit, amb molta veracitat, amb un contingut molt plural i que és un referent per a totes les nostres comarques i que quan pel matí vols veure o llegir el que passa per les nostres comarques, ara Multimèdia s'ha convertit en un referent i tens que entrar per a veure el que ha passat a les nostres comarques, o sigui que endavant i ànims en la nova etapa.